Hola, benvinguts un altre cop al podcast de Cubot. Avui fem aquesta entrevista des de el que és l'eclosió mundial de la tecnologia, el Mobile World Congress, en aquesta setmana boja que tenim a Barcelona, de merdesa a la carretera, el transport públic, els cotxes, etc. Perquè moltíssimes persones vingudes d'arreu del món venen a una de les fires tecnològiques més importants que hi ha a tot el món i realment internacional. Quan estàs passejant pels passadissos del Mobile World Congress realment te n'adones d'això. Tens el privilegi de descobrir què s'està desenvolupant arreu del món i amb les últimes tecnologies. Doncs avui aquesta entrevista la fem des d'aquí, en un raconet que hem trobat, que el nostre entrevistat ens ha trobat, per poder-la fer amb un mínim de silenci. Aquí estem, doncs, al Mobile Congress, a punt d'iniciar aquesta entrevista i que, com sempre, la començarem validant si el nostre entrevistat d'avui és un humà o és un robot. Per validar si el meu entrevistat d'avui és humà, us explicaré una mica el seu perfil. Tenim al nostre costat una persona que ha viscut a diferents parts del món. Ara viu a Barcelona, però ha passat per Estats Units, a San Francisco, on hi manté un contacte encara viu, i també ha viscut diversos anys a Alemanya, on hi va anar a estudiar i s'hi va quedar a viure. El fet d'haver viscut en aquests llocs potser encara no ens validaria del tot la seva humanitat, perquè ja ho sabem que la intel·ligència artificial, els robots tenen capacitats de moure's amunt i avall. En canvi, hi ha un parell de detalls que crec que definitivament sí que defineixen la seva humanitat. Per una banda, forma part d'un grup de punk rock català que es diu Res. Estem parlant de punk, estem parlant de punk rock, estem parlant de en català. Em costa imaginar que un robot generat per intel·ligència artificial i un sistema de machine learning, etc., acabés fundant un grup de punk rock català. Per altra banda, és director d'un event, una comunitat de startups tecnològiques a Catalunya, que forma part del que és una comunitat global, mundial, nascuda als Estats Units. M'imagino que la va descobrir precisament en les seves estades a San Francisco, que es diu Startup Green. Aquesta és una activitat filantròpica que hi fa per a aquesta comunitat. Per tant, també una acció certament humana. A més, té un parell de podcast, un es diu Foc a Terra, un podcast tecnològic en català, i un altre, Life on Mars, vinculat a una empresa que ell ha fundat que es diu Mars Based. Crec que aquests darrers elements demostren la seva humanitat i jo li agraeixo molt avui que hagi acceptat aquesta entrevista i que vulgui compartir amb nosaltres els seus pensaments sobre tecnologia i societat. Àlex Rodríguez Bacardit, moltes gràcies per acceptar de ser entrevistat. Gràcies a tu, un plaer. Com estàs? Una altra prova de la meva humanitat és que estic afònic i els robots no crec que es quedin afònics. Aquest és un bon punt, però podríem tenir la capacitat de donar-los una veu afònica, Sí, segur. Exacte. Moltes gràcies, Àlex, per acceptar l'entrevista. A tu. Totes les entrevistes les comencem amb una pregunta una mica transcendental, i és preguntar-te sobre el projecte de la teva vida. Què t'agrada explicar que has fet, que et sentis orgullós i que ens puguis explicar aquí al podcast? Doncs, partint de la base que tinc un gran síndrome de l'impostor, encara amb totes les coses que estic fent, i com a primera empresa que està a punt de fer 10 anys i que m'ha permès viure d'una manera sostenible, econòmicament independent, poder invertir en startups, poder iniciar tots aquests projectes, poder fer filantropia, encara no m'ho crec. Per tant, com a obra de vida, crec que encara s'està construint. Sí que és veritat que m'agrada dir que d'alguna manera estem donant a veure que hi ha altres models de negoci possibles en els que pots fer les coses bé,
i no només pensant en els diners, i desmitificar allò de que tots els empresaris han de ser uns fills de puta. Ja. No? Aleshores, bueno, no sé si es poden dir paraulotes al podcast, però... I tant, sí, aquí podem dir el que vulguem. Igual que jo ara també seré sincer i he tingut l'oportunitat de sentir dolorar el que és Mars-based. He parlat amb altres fundadors, a part de tu, i és veritat que transmeteu, dir, aquesta empresa és diferent. Té alguna cosa que la fa diferent a una altra consultora, a qualsevol consultora tecnològica. Per tant, jo crec que ho esteu aconseguint, Bueno, a poc, però és cert que amb el poc a poc, portem ja 10 anys, no? Ha estat un model de creixement molt orgànic, molt boca a orella, vam començar sense contactes, sense inversió, sense aportar-nos clients d'anteriors empreses, sense cap tipus de referència, i simplement amb les coses que havíem après en anteriors empreses sobre com fer-les, però sobretot com no fer-les, les empreses per on havien passat. Només té el mèrit de que em comentaves abans que a San Francisco, tu estaves a San Francisco quan començava a muntar aquesta empresa i crec que els altres fundadors no estaven a San Francisco en aquell moment, per tant, muntes una cosa deslocalitzada, no? Una de les coses que és diferencial de la resta d'empreses probablement és que no vam ser pioners en el treball en remot, vam ser pioners en no tenir oficina. Hi ha altres empreses que no en tenen, però vull dir, a Catalunya no sé quantes empreses hi havia sense oficina i menys fent la feina que fem nosaltres, que sempre ha requerit molta presencialitat, no? És allò, contractes un desenvolupador, ha de venir a la teva oficina perquè si no com saps que està treballant i totes aquestes tonteries. Però sí, jo vaig deixar la meva feina anterior per poder-me llançar a crear l'empresa i jo vaig dir als meus, que ara són els meus socis, vaig dir, mira, crec molt el projecte, m'aniré 3 mesos a San Francisco perquè si hem d'emprendre, hem de crear el que pensàvem que podria ser una startup i hem de fer coses innovadores i trencadores, em vaig allà, que és la cuna d'emprenedoria, i tot el que pugui treure'n doncs, serà benvingut. I no només vaig fer els primers contactes, experiències molt bones, vaig anar a conferències, vaig endur un munt de marxandatge, però a part vaig trobar el primer client de l'empresa i gràcies a aquell client vam acabar formalitzant l'empresa. Us vau atrevir a començar el camí, no? Suposo, també, no? I sempre dic que ens ha anat bé, malgrat haver fet les coses legals des del primer dia, perquè va ser un restaurant espanyol, de fet, que els hi van vendre un projecte d'una pàgina web per $700, dels quals ens van pagar 200. O sigui, ja vam pagar més d'autònoms el primer mes, vam sortir a perdre en aquell projecte. Bé. Això em fa pensar, no? Ja existeixen al mercat molts podcasts sobre emprenedoria, etc. I sempre s'expliquen coses fantàstiques, no? De les experiències dels emprenedors, i seria molt divertit un podcast explicant les desgràcies dels emprenedors, perquè donaria probablement per moltes més hores. Hi ha un esdeveniment que es diu Fuck Up Nights, que també és una comunitat global que es dediquen a explicar aquest tipus de coses, les cagades. No? Nosaltres ho fem molt en els nostres esdeveniments i al nostre podcast. De fet, una de les preguntes que faig jo als meus entrevistats a Life on Mars és: quina ha estat la teva cagada més gran? Generalment ha de ser tècnica. I quants diners t'ha costat? He comprovat que t'agrada molt fer aquesta pregunta. Però és que a part, jo en comparteixo molts i faig tantes cagades que gairebé a cada episodi en puc compartir una de nova. O sigui, jo no és allò de vaig a preguntar-t'ho tu, sinó que dic, abans de que ho facis, en comparteixo jo una, o després de que ho facis. Doncs mira, em recorda una que jo em vaig fer i l'explico, per tant no queda en evidència el convidat només. No, és interessant preguntar això perquè després amb qui parlis tothom en fa de cagades, però no tothom és capaç d'explicar-les. I depèn de l'entorn on treballis, on estiguis, etc. Trobaràs gent que serà més capaç d'explicar-les que d'altres. És genial poder tenir aquesta conversa amb tu perquè parlarem una mica de tecnologia. El nostre propòsit és que tothom, la gent del carrer, aprengui una mica més de tecnologia i provoquem una mica de debat sobre l'impacte d'aquesta tecnologia en la societat. I tu que ets un bon comunicador, ho has demostrat moltes vegades, ens ajudarà molt a perseguir aquest propòsit. Per aconseguir-ho, vaig a dir alguna frase, a veure tu com l'acabaries. Per començar, anem a començar pels bàsics. Després d'internet, la revolució tecnològica més important que hi ha hagut, quina creus que ha estat? El telèfon mòbil. El telèfon mòbil, Molts ens responen la intel·ligència artificial. Tu poses per davant el telèfon mòbil? No podries tenir intel·ligència artificial sense el telèfon mòbil. Clar. El telèfon mòbil crec que amb matisos, però vull dir, crec que ha permès tancar l'escletxa digital a parts del món on no han tingut accés a ordinadors. I hi ha molts països
diguem, no, econòmicament no tan avançats en aquest aspecte, que han passat directament de no tenir res digital al mòbil. S'han saltat l'ordinador. Nosaltres vam passar per tenir un ordinador de sobretaula, un portàtil i després l'iPhone, no? O el telèfon, que sigui. I allà directament s'ha fet tot. O sigui, per exemple, vas a molts països d'Àfrica, el tema dels pagaments, tot és pagament per mòbil, sempre no tenen ni compte bancària però fan els pagaments per mòbil, no? O sigui, poder digitalitzar tota aquesta gent crec que ha estat una revolució. Evidentment, la IA ve després, però amb moltes coses de les quals s'aprofita la IA ve per tot el conjunt de dades que s'han amassat, amb tenir molta més gent connectada. Ja que dius el telèfon mòbil, hi ha molt debat al voltant de com han entrat les tecnologies, per exemple, a les escoles, l'ús que se'n fa, les xarxes socials, la gent que pot estar enganxada al mòbil excessivament, o no ho sé. Quina visió tens? Tu creus que el resultat... O sigui, quan algú et ve i et diu això del mòbil és una desgràcia, o al revés, no? Això del mòbil ens ha obert... Quina és la teva posició sobre aquest debat? Què diries? Com estem? Hòstia, és una eina perillosa. Jo mateix tinc una hèrnia discal i coincideix amb l'angle amb el que miro el mòbil. Per tant, he de fer l'esforç de mirar-lo cap a l'altre cantó. O sigui, fent servir la mà canviada, perquè he fet massa. No ve només d'això, però pot ser un agreujant. De la mateixa manera que penso que, hòstia, tens una eina molt perillosa, que d'aquí 100 anys pensarem, hòstia, com se li donava un telèfon mòbil a un crio, no? O sigui, ja no només per l'addicció, l'accés de dopamina, poc control d'ansietat, mala gestió de la frustració, sinó com anem a aparcar el crio com a pare, anem a un restaurant i ja està, pum. Veus un cotxet d'un nadó amb un iPad. Amb aquell braç portant el mòbil i el té davant la cara i el nen està ja estirat, no? Per mi, jo faig l'equivalència de dir, és com quan fa 100 anys se'ls donava tabac als crios. Perquè tenien mal de queixal, que fumin, no? I dic, hòstia, ho mirem enrere i direm que primitius érem que els donàvem un telèfon mòbil a un crio. Això passarà, que potser hauríem de... Estic molt d'acord amb tu i el que hem d'intentar és accelerar que arribi el més aviat possible aquesta sensació, aquesta certesa, no? Segurament, igual que ha passat amb el tabac, no sé, potser els governs una mica s'hi haurien de posar amb això o no ho sé, a regular, vull dir, amb el tabac que s'hi han posat forts i això ha provocat una baixada dels fumadors, no? No ho sé, potser amb les tecnologies a les escoles, no? L'entrada de les noves tecnologies a les escoles ha estat a un ritme espectacular que els mestres pobres els hi ha costat també d'assumir aquestes eines, no? Hi ha una cosa que, a veure, evidentment la societat ha avançat molt més ràpid de la legislació, no? Però si a part sumes a l'equació una entitat que va tan lenta com l'escola, igual que les universitats, que no s'acaben d'adaptar al contingut, perquè per fer el corpus de contingut, diguem, lector d'una carrera universitària, fan falta no sé quants anys de patineria, però crec que són 5-6 anys d'aprovació. T'ha canviat el món. O sigui, jo al moment que vaig estudiar informàtica, que vaig entrar l'any 2004 i vaig sortir el 2009, el 2004 ja no es portava el que estàvem estudiant. Moltes de les coses que fèiem ja no es portaven, no? Imagina't ara que cada cop el món canvia més ràpid, no? Aleshores, l'escola s'ha hagut d'adaptar a la realitat, i això passa a tot arreu. Tots ens hem hagut d'adaptar a la realitat de portar un dispositiu a sobre. El tema dels avions, per exemple, no? O sigui que els controls dels aeroports s'han d'adaptar a la realitat, que la gent viatgi amb molts dispositius electrònics, i la majoria de control d'allò, a la que portis 3 o 4 cables. Jo, per exemple, una cosa que explico molt, no? Jo porto molts gadgets, porto diversos telèfons mòbils, quan viatjo porto un iPad, porto la Nintendo Switch, porto el portàtil, i vaig amb molts cables. Tots tenen el seu collons de carregador i tot el seu cable específic. I sempre em pita el control, i diuen, sempre pregunto, dic, per què em pita sempre a mi? Diuen, portes molts cables. Generalment tens més probabilitat que et piti el control quan portes molts cables. Vol dir que no està adaptat a la realitat. Clar. Això canvia, provoca molts canvis en moltes coses quotidianes que... Saltant una mica cap a la intel·ligència artificial, sé que en saps una mica, no? Per la teva feina,
Sí, et pots considerar que en saps una miqueta, sí, no? Jo prefereixo el que se'n diu en anglès, que és el under promise over deliver, no? O sigui, com baixes expectatives i després intenta superar-les, o sigui... Va, doncs et posarem a prova. Ara estàs davant d'una audiència, no té per què ser tecnòloga. Com els explicaries què és la intel·ligència artificial? Suposo que és el conjunt de tecnologies que et permeten simular la capacitat de pensament. Diria humana, em ve al cap humana, però no hauria de ser perquè ser humana, no? Replicar la manera de pensar, replicar un cervell, però en realitat el que ens demostra la intel·ligència artificial és que pot fer molt més que un cervell, de manera exponencial. Però... A l'obra de teatre Cubot apareix un personatge que es diu Eloi Mas, no sé si et recorda un nom americà també. Aquest Eloi Mas que munta és un ordinador quàntic, una computadora quàntica amb un motor d'intel·ligència artificial. Això dit així és molt fàcil, les llicències literàries són molt fàcils, darrere d'això potser hi hauria molta gent que, no sé, en penjaria. Però, per tant, surt també la computació quàntica. Ara encara et poso un challenge més. En sabries? Si algú et diu, escolta, què és això de la quàntica i la computació quàntica? Què és? A veure, faré el millor possible, perquè a més la quàntica és d'aquelles coses que he decidit activament no posar-m'hi. Ah, sí? Jo practico la desinformació activa, com Sherlock Holmes, que deia que tu pots tenir el cervell, és un gran rebost, que per bé que tinguis tot l'espai del món, si li fiques coses que no t'interessen o no et serveixen, et costarà molt més trobar la que sí. Ja. Aleshores, jo hi ha moltes coses que dic, hòstia, la gent es fascina de la de coses bàsiques que jo no conec. O sigui, podria donar molts exemples, però em diuen, però no saps fer això, no sabia, fins fa 4 dies no sabia com funcionava una mútua. Perquè no l'he necessitat mai. I he dit, no m'interessa, però si això és superbàsic, no tinc ni idea. És interessant, aquesta posició vital que agafes, de dir... No vull esquivar la pregunta, No, però està bé. La computació quàntica... No, perdona, és que jo també em salto la pregunta per una estona només, tornarà, però crec que és interessant, a veure, què m'interessa a mi saber què em pot servir, perquè no té per què ser el que ens estan bombardejant constantment per tot arreu, no? No m'interessa. Però això defineix una mica la teva personalitat i la teva llibertat d'acció, que en fas ús. M'interessa això i vaig a per això. Jo puc veure 1000 anuncis de mútues durant un temps i no n'he fet cas fins que m'ha tocat aprendre una mica d'això, no? Doncs crec que és una acció de llibertat molt important, Com diria, també hi ha una altra part que és el tema aquest de jo vull saber del que vull saber, no? O sigui, Mark Twain també deia que m'agrada estar informat, per això no llegeixo el diari. Aleshores, què vull dir? Vull ser jo qui esculli de què vol estar informat, no el que em vagin tirant. I sobretot amb la societat en la que vivim avui en dia, pequem d'estar excessivament oberts al contingut que ens arriba. Ja no tiraré el tòpic, crec que estic tirant suficient de tòpics, obres Instagram i veus basura i tens tot el tema de l'escrolling infinit, el que vulguis. No, és que jo me n'he adonat que activament cada dia, sense voler, obro un diari esportiu perquè vaig construir aquest hàbit fa molts anys i no aconsegueixo treure'me'l. I no m'aporta res de valor. I aleshores, però trobo cada cop més divertit quan la gent em parla de moltes coses que per ells són òbvies i jo no en tinc ni idea. O sigui, a vegades em diuen, hòstia, s'ha mort tal persona. I jo dic, qui és? Com no pots saber qui és? No ho sé, o sigui, no diré el Fari, és que no em veu un exemple. A mi em passa molt amb les revistes del cor, això és un constant, Per mi obrir les revistes del cor és obrir una cosa de personatges desconeguts que molta gent coneix. No, mira, diré un altre exemple, medicaments. Una persona que generalment, ara, cada que estic afònic queda molt lleig, no? M'he posat, de criu crec que em posava malalt bastant, d'adult no m'he posat mai malalt, mai. Potser gràcies a que t'hi vas posar de criu, Collons, vaig tenir segurament vaig agafar totes les autodefenses, però, aleshores, i a més, no sóc antimedicaments, però sí que és veritat que és una persona que si he pogut evitar-ho, doncs no me'ls prenc, perquè dic, prefereixo fer... He pogut viure una vida que m'ha permès dir, puc descansar millor, puc dormir millor, puc menjar millor,
i això prefereixo que em curi. No són malalties terminals, però vull dir, tens un refredat, en compte de dir, em prenc el frenador, no sé què. El cos em demana descans, faig descans. Descans, per la feina, i sobretot ara que tinc des que tinc la meva empresa, que puc dir, doncs mira, agafo un parell de dies lliures, descanso, relaxo i torno. I generalment m'he curat de tot això. Aleshores, clar, ara estic en una altra etapa de la vida en la que sí que, ostres, ja no vis sol, aleshores ja t'has de coordinar amb gent i tot això, i estic agafant moltes... els virus dels crios, bàsicament. Clar. I clar, de vegades la meva parella em diu, hòstia, pren-te tal, i dic, què és? Pren-te un naproxeno, dic, què és un naproxeno? Com no pots saber aquí? O dona-li el medicament de la febre, dic, quin és el medicament? Com no ho saps? Dic, no ho sé, no he hagut de prendre mai medicaments. Per mi és un món nou, estic descobrint el món dels medicaments ara, i dic, hòstia, no tinc coneixement bàsic, jo no sé la diferència en un ibuprofeno i un paracetamol. Jo no la sé. És molt complicat, això. Deus ser un personatge amb molt de focus, Deus tenir... No. No? Consideres? De fet, jo no puc tenir focus. No? Em costa molt. Em costa molt perquè tinc una ment molt divergent. I aleshores és una persona que té molts processos en obert. I aleshores, clar, ja, pel simple fet de tenir tantes coses sempre allà, això, ja veus, tinc molts projectes, tot i que en realitat el meu focus és un, que és mantenir la meva empresa, però ho faig tenint moltes coses obertes. Que si startup green, que si tal, i bueno. I en realitat és perquè el meu cervell m'ho demana. Jo si tinc una tasca sola m'avorreixo, no la faig i ho perdo. Bueno, t'entenc, una mica. Però tornaré a la pregunta que no em saltaré. Va, intenta'ns explicar què és la computació quàntica. Doncs la computació quàntica és el tipus de computació que va més enllà de pensar que els estats són binaris, 1 i 0, no? Que és el que es basa en la computació tradicional, que és si passa corrent o no passa corrent per un circuit. No sé fins a quin punt sabria explicar-ho, he convidat gent al meu podcast explicant-me que si l'esfera on pot estar al punt i que pot tenir dos estats al mateix temps i coses intermitges, aquí em perdo, però sí que és el de voler trencar, o sigui, canvies tot el que és l'acostament, de dir, deixes de pensar en uns i zeros i passes a pensar en molts més tipus d'estats i et permet fer computació molt més costosa a una fracció del cost. És increïble. Per a la nostra tranquil·litat, i dic nostra perquè jo tampoc no sé explicar la quàntica, però quan li preguntes a un científic que juga amb quàntica, n'hi ha alguns que diuen, mira, això estem parlant d'una ciència que supera les nostres capacitats cognitives com humans, que vivim en un espai tridimensional i tenim una experiència i el que sabem explicar és fruit d'aquesta experiència. I la quàntica supera aquest, és com un altre univers en el qual no vivim, no percebem i no sabem, i per tant no passa res, que sigui tan complicat explicar-ho, precisament és per això. Però el que sí que sembla clar és que seran computadores que obriran nous escenaris de coneixement, que la seva capacitat multiplicarà la capacitat de les computadores actuals i això podria ser, encara no ho sabem avui, perquè encara no ho sabem fer, però no, podria ser que obrís nous escenaris de coneixement per la humanitat, amb tot el que això pot implicar al darrere, no? I, veurem. Però com encara queden uns anys, el teu focus encara no està aquí, ja ho veig. No, però evidentment ho has de tenir allà, és a dir, amb prou feines m'he ficat amb intel·ligència artificial, perquè sí que ho veig com una cosa molt més que propera, més tangible, és a dir, que ja té aplicacions pràctiques. El 80% del que veiem és hype i és una cortina de fum, però té aplicacions tangibles avui en dia i moltes ja les fem servir i la majoria de gent no sap què són intel·ligència artificial. D'altra banda, la quàntica, més que res per tema de costos i de temps i de que per fer-la funcionar requereix unes condicions físiques per recrear-la, els grans espais, el tipus, la refrigeració, el hardware que fa falta, que no és accessible gairebé a ningú, ens queda molt més lluny. Per tant, clar, l'exemple tangible que explica tothom és el dia que tinguem ordinadors quàntics no serviran els passwords. Per què? Perquè per força bruta podràs rebentar tots els tipus de passwords de les encriptacions que fem servir avui en dia. Suposo que deu haver-hi altres tipus d'encriptació que faràs amb quàntica que no seran tan fàcils de trencar. Imagino. Sí, és curiós que aquest tema surt bastant. Bé, però avancem una mica amb l'entrevista. Sobre la intel·ligència artificial, automatismes, robòtica, etc. Hi ha molt debat, no? En el moment en què
vas a ChatGPT i obres una conversa i et contesta amb seguretat i amb un llenguatge quasi perfecte, si no perfecte, i a més en qualsevol idioma, amb alguns millor que d'altres, però bueno, quan et trobes en aquesta situació i que tu contesta tot i sembla que ho sàpiga tot i aquesta seguretat, evidentment a la societat, i això ho posa a disposició de tothom i tothom ho veu, a la societat sorgeix el dubte de dir, però aquest bitxo d'aquí em prendrà la feina a mi, no? I hi ha molt debat, no?, al darrere d'això. Jo personalment crec que no ens hem de posar ni en un extrem ni en l'altre, però és igual avui la meva opinió, m'interessa més la teva, però el que, o sigui, demà, la pregunta que jo llanço ara no és l'opinió sobre això, sinó jo crec que, sense cap mena de dubte, la intel·ligència artificial ha arribat per quedar-se i per desenvolupar i ampliar-se i hi haurà una evolució i que transformarà moltes coses nostres de les nostres vides individualment. I de la teva en concret, la meva pregunta és, de les tasques que tu fas actualment, cada dia, quina creus que serà la propera que serà substituïda per un, diguem-ne, robot, però podria ser un software, un automatisme, posa-li el nom que vulguis, Quina creus que serà la primera que quedarà substituïda? La generació de contingut. Sí. Jo crec que sí. O sigui, cada cop l'ha fet servir més, per exemple, per generar compte de crius. Pots tenir històries infinites. Sí. L'has utilitzat? En tenim una amb el fill de la meva parella que li posem cada vegada que volem fer un capítol nou, o sigui, un dia li vam dir, fes una història per a un criu de 5 anys, ha de tenir aquests personatges i la moral de la història és tal. I et fa una història, de 2 minutets explicant-la, fantàstica. Sí. Ara dona'm un nou capítol i en aquest capítol ha d'aparèixer Spider-Man. I ara dona'm un altre capítol i la moral de la història ha de ser que tots els nens tenen por a alguna cosa, però les pors acaben passant, i t'ho fa. Aleshores, al moment que tens això és un exemple molt bàsic, que dius, hòstia, igual ja no cal comprar contes si els tens aquí, no? Els llibreters no es quedaran sense negoci, els escriptors no es quedaran sense negoci, perquè el que crec que hauria de passar és que aprenguin a utilitzar aquestes eines per fer millor la seva feina, perquè no vendries aquesta història, no deixarà gens de comptes, però si tu fas servir això per fer el 80% de la teva feina i poses una capa del 20% d'artesania, et farà ser millor escriptor. Dit això, i per arribar al meu punt, jo estic veient que a nivell més tecnològic arribarà un punt que computacionalment serà més fàcil generar els escenaris d'un videojoc que no passar-los amb streaming, perquè és molt més costós a través d'internet, no? Passarà la cadena del que has de generar, tu generaràs en local, per exemple, els videojocs, en comptes de tenir-ho tot emmagatzemat, que has de dissenyar-ho, desar-ho, comprimir-ho perquè càpiga el tamany d'un videojoc, tot això és, no, el videojoc tindrà una sèrie de regles, esquemes, i et generarà els escenaris, et generarà coses perquè serà molt menys costós. I el mateix en pel·lícules. Potser podràs gravar només el 20% de les escenes de les pel·lícules perquè l'escena del cotxe explotant la generes amb intel·ligència artificial. No et cal fer rebentar un cotxe que deu tenir un cost. Sí, cert, segur. Clar, obre moltíssimes possibilitats. Bueno, interessant, és veritat que hem generat contingut. Jo mateix, no?, que he escrit alguna obra de teatre i això, reconec, jo hi ha moments que utilitzo una IA, sigui ChatGPT o una altra, per ajudar-me al procés d'inspiració. Però he de tenir clar què necessito, he de tenir clar què busco, què tal, i llavors potser, escolta, dona'm 3 idees que m'ajudin a transmetre això, no? I a partir d'aquelles idees, allò no és ni molt menys el que anirà escrit, però sí que sí que permet fer bullir molt l'olla. Jo, fa un any més o menys, que és quan vaig començar a utilitzar ChatGPT, o sigui, principis del 2023, vaig dir, això serà molt útil. Vaig a forçar-me cada dia a fer-ho servir entre 30 minuts i 1 hora per construir l'hàbit. Encara que fossin tasques que jo mateix podia fer, em forçava a tenir-ho obert o a obrir-ho i crear tasques amb això. Per què? Perquè ara jo crec, i no m'he convertit en un expert, però sí que soc una persona que, hòstia, tiro molt d'això. Tasques tan senzilles com, mira, l'última que he fet servir, i és una tonteria, però és una cosa que ens costa molt, perdona que se'm trenca la veu, que és la de, et passa una imatge, està en el format incorrecte o li has de treure el fons, no sé què, ChatGPT, li poses una imatge i dius, treu-me el fons, fes-lo transparent perquè era el logo d'un sponsor de l'esdeveniment d'ahir.
i t'ho fa a l'instant perfecte. No he d'anar a buscar l'eina que ho fa, no he de tenir coneixements de gràfic, coneixements d'edició gràfica, etc. Ja només per això em facilita la vida. Transformació de dades amb Excel, passant un llistat d'assistents i els vols endreçar per e-mail, per cognom, vols segregar qui són, transformació de text, és molt bo, no? O inclús donar-te no saps ni per on començar una cosa que, per exemple, jo tinc el meu problema que no soc una persona extremadament creativa i pateixo molt del síndrome del, no sé com es diu en català, no? Però el síndrome del lienzo en blanco, que és com, hòstia, tens la pàgina en blanc, no, has d'escriure... Així es diu, la pàgina en blanc, La pàgina en blanc. Sí. Hòstia, no podria escriure un blog de treball en remot? Dic, em considero un expert de treball en remot, però no sabria què posar. Vas a ChatGPT i dius, dona'm les idees, i és més, l'utilitzo més que no tant per la generació sinó per la iteració, és a dir, he pensat, de totes aquestes idees, m'agrada aquesta, però digue'm per què podria ser una mala idea, digue'm per què podria ser una bona idea, com enfocar-ho a aquest tipus de públic, i li vas fent iterar de manera que et pugui ajudar a fer la feina. És com tenir una mena de coach. Jo el faig servir més aviat perquè em faci el repte i que em posi en dubte el que vull fer, però clar, això ja requereix molt. Si no només li demano que em faci coses, sinó que em corregeixi. Això és el que jo he viscut, jo tinc 2 fills adolescents. Clar, en el moment que apareix ChatGPT a ells els sembla, ens farà els deures, i per això ho utilitzen, perquè els hi facin els deures, copien o enganxen. I jo, en lloc d'enfadar-me, el que he fet sovint és seure amb ell, perquè la gran ja està estudiant a la universitat, ja és un altre escenari, però el que està a batxillerat, m'assec amb ell i dic, a veure, anem a donar-li voltes i fem aquest exercici d'iteració. I dic, no, he de fer una presentació tal, doncs pregunta-li els 5 principals punts, i sobre aquest punt no sé què, i el que tu dius, i això per què sí i per què no, però has de treballar amb ell, és exactament això que dius, no? El coach és una bona... És que si no el contingut és bastant brossa, vull dir, et serveix, pot sortir al pas, però et diré un altre exemple a favor de no creure-t'ho tot. Pot ser que, crec que coneixem abastament el tema de les al·lucinacions de les AIs, no? I pot ser que et coli un gol, que per no revisar-ho... És a dir, la feina de copiar i enganxar és la feina de programador de tota la vida. Vull dir, jo com a programador, tot i que vaig començar abans que existís Stack Overflow, generalment busques a internet com fer una cosa, copies aquell tros de codi, el fots si funciona bé i si no, el revises una miqueta i el modifiques, no? Per tant, jo no veig malament que els crios facin els deures amb ChatGPT. Ara bé, si ho fan així, és probable que els enganxin que han copiat, no tant que han copiat, sinó que es dirà, olora, d'aquí uns anys arribarem a tenir aquest olfacte per dir olor a intel·ligència artificial. Hauràs de demostrar que no ho has fet. Aleshores... No, a més, és que ho tenen molt fàcil per acabar fent un treball excel·lent ajudats del ChatGPT, no copiant i enganxant, però bé, aquest és el procés que han d'anar fent i un altre nou repte per l'escola, que pobres, els hi van arribar els reptes un rere l'altre, tota la nostra solidaritat cap als mestres, perquè déu-n'hi-do la responsabilitat que els hi anem delegant. Parlàvem individualment, l'efecte de la intel·ligència artificial que creus, però també m'interessa més, per la teva sensibilitat crec que ens pots dir alguna cosa interessant, a nivell social, i és més, inclús si podem, si pertoca, a nivell de... Nosaltres ens ha tocat viure en un petit tros de país, amb una parla, uns 10 milions de persones com a mínim la coneixen, el nostre idioma, per tant som una cultura diminuta en aquest món, però la irrupció d'una cosa com la intel·ligència artificial, i si vols pensar en quàntica també, però que provocarà transformació, tu quina creus que és cap a on anirà la transformació més evident o potser més ràpida o la primera que veurem? A nivell social, tens alguna idea de cap on ens pot això aparèixer molt visiblement? A mi m'agradaria que servís per fer traducció simultània, perquè com a persona que té certa consciència de la cultura, del patrimoni lingüístic que tenim els catalanoparlants i que a part parlo altres llengües i tinc molt interès en les llengües minoritàries, dialectes i altres tipus de parles que estan en perill d'extinció o s'han extingit ja, trobo que probablement la intel·ligència artificial serà la manera de salvar-los. Per què? Els catalans han fet una cosa molt bé,
poques que hem fet molt bé al llarg de la història és que hem generat molt contingut en català. I gràcies a això tenim més corpus per alimentar les intel·ligències artificials que altres llengües com el suec, l'eslovè, el croat, i llengües que no passen dels 2 milions d'habitants, 3, 4, 5, no? I hòstia, vull dir, gran exemple és la Viquipèdia en català, per exemple, i tot això, no? Però clar, que tenim els dibuixos animats, les pel·lis, el doblatge, que tothom se'n reia, el doblatge en català i tot el que tu vulguis, però ajuda a que avui en dia tinguem un ChatGPT molt més usable que probablement el ChatGPT en bosni, per dir alguna cosa. Dit això, crec que serà fonamental per poder conservar les llengües autòctones, perquè el podcast, jo ja ho veig, d'aquí potser un any o 2, els gravarem als idiomes... O sigui, jo en el meu podcast d'empresa, que generalment el faig en anglès o en castellà, tu no t'entrevistaria en anglès o en castellà, t'entrevistaria en català. Quedarà disponible l'idioma que l'oient vulgui, no? Correcte. I aleshores, clar, ostres, podràs fer servir la teva llengua materna per comunicar-te i generaràs més contingut encara, serà més fàcil que la gent en consumeixi, o podràs escoltar qualsevol cosa en el teu idioma. I això, ostres, és molt interessant. Doncs sí, perquè aquest dilema, no?, que a vegades molts creadors tenen, no?, això que ho faig en català o en castellà, no? Exacte. Bueno, doncs fes-ho cap on hi hagi més públic, no? Exacte. Que és cap on sembla que sovint es pren la decisió, ni tu ni jo apliquem aquest exemple amb els nostres podcasts en català, però perquè tenim altres visions diferents. Això li va passar al Miquel Montoro, el nen aquest de Mallorca, el de ses taronges, que clar, tenia el contingut en català, i es va començar a fer popular, i de cop i volta el que passa pràcticament a tothom, que és el de dir vaig a fer en castellà perquè m'entienda tot el mundo, i clar, de cop i volta va trobar-se que la gent castellano parlant no li interessava aquell contingut, no connectava a nivell cultural, i ha hagut de tornar a fer un català. I aleshores, clar, va perdre gent en català i ha tingut un impàs allà raro de dir perdre molta audiència, però bueno. Bé, és els debats que tenim en el nostre racó de món, una pregunta, el que et fa més por, aquí estic assumint que hi ha alguna cosa que et fa por, i potser no, però bé, per tant, disculpes si no és així, però el que et fa més por de la tecnologia, què seria? Em fa por que hi ha una asimetria molt exagerada en el coneixement d'aquesta, és a dir, la gent que sap de tecnologia la pot fer servir per extorsionar i utilitzar a la gent que no està versada en això. És a dir, veig com que és com l'ús de la paraula escrita a l'època medieval, no? Que es feia servir per controlar, aquí tinc la paraula de Déu, està aquí escrita i jo que sé llegir i vosaltres no, perquè sou pobres, heu de dir el que jo dic perquè m'ho ha escrit Déu personalment. Doncs exactament el mateix estic veient amb la tecnologia, que un vídeo simulat, un deepfake, pot causar una guerra mundial. Estem lluny però no estem lluny d'això, no? Perquè et poden arribar a extorsionar, et poden arribar, no sé, saps? Poden arribar a colar certs gols. I ha passat, Vull dir, hòstia... Per tant, hem de treballar la vessant ètica de qui té aquest coneixement i el coneixement o sigui, fomentar el coneixement tecnològic, el que no podem ser és analfabets d'això que ens ve, no? Hem de digitalitzar la gent, i aleshores la gent amb prou feines sap fer servir un ordinador com per entendre quin contingut ve de com detectar una imatge d'intel·ligència artificial. Clar, és que això... Al Mobile World Congress hi ha algun stand on proposen aquest joc, a identificar imatges reals i no reals, i ningú les encerta totes. Ningú, i aquí hi ha molta gent que n'ha vist moltes imatges generades. Portem tota la vida menjant-nos fakes. Vull dir, tota la vida, imatges manipulades, una imatge de mira, aquesta imatge no sé què, i en realitat era una manifestació d'un altre lloc. Exacte. Vull dir que... És un constant, però ara, clar, es doten de moltes més eines, aquests que volen, o que en algun moment donat els interessa colar-nos coses, ara tenen més eines que abans, I corre més ràpid que mai. Exacte. Perquè tens la immediatesa i la gent prefereix immediatesa a veracitat. Bueno, una por molt justificada aquesta que ens comparteixes, A veure, estaries d'acord amb una frase que digui els robots un dia es rebel·laran contra els interessos de la humanitat? És molt bèstia, la frase. Hòstia. És molt bèstia. Sí, a veure,
No ho sé, no tinc una opinió formal al respecte, perquè com que he llegit tanta ciència-ficció que al final et fa pensar que pot ser possible, però a la vegada també és veritat que tu pots capar la tecnologia i fer que això no sigui possible. Crec que estem molt lluny, Vull dir, entenc que tothom diu, hòstia, és que l'exemple clar segurament això ve pel d'allò de dir si tu el robot l'entrenes que el que vols fer és preservar el planeta, que la gent no contamini, que no sé què, el robot acabarà entenent que el que més contamina el planeta és l'humà, per tant s'ha de carregar l'humà. Per exemple, clar. És l'exemple típic que et diria tothom, no? Però a la vegada també potser som una miqueta més intel·ligents que això i ja li diem certes coses no les pots tocar, perquè si et carregues l'humà realment et carregaries també la vida, el planeta, optimitzaries. Has de triar per què optimitzes. Val? És a dir, si carregues un actor principal d'un ecosistema, et carregues l'ecosistema. Ho poso en dubte, però no vull posicionar-me. Clar. En tot cas, diguéssim, és una pregunta lícita de fer-nos actualment, no? Això sí que ja estaríem d'acord, no? Ara vaig a fer el que són potser les preguntes més importants de tota l'entrevista. Ja anem acabant, però me'n reservo 3 d'importants pel final. Hem parlat de coses molt transcendents i molt importants, però és que aquestes em fan especial il·lusió. La primera que et vull demanar és veure si t'atreviries a compartir-nos un acudit amb nosaltres, i si és sobre tecnologia, cultura, societat, perfecte, però si no, el que et sentis segur ara per compartir-nos. Sé que aquesta pregunta a vegades us ubica fora de la vostra zona de confort, però tu amb això ja has d'estar molt acostumat, No, jo soc una persona que no sap explicar acudits perquè tinc molt mala memòria, aleshores sempre em paro a mig acudit i dic, hòstia, com anava? Per tant, intento explicar, sempre demanar acudits, que no ho faig mai. Jo sóc més d'humor semàntic, val? De poder llançar una frase allà mig, més humor potser més britànic també, però mira, una de les meves grans passions sempre ha estat la filosofia, i hi ha un acudit que no m'oblidaré mai, que és el de on vas, Diògenes? A entrar a la bessura. Vull dir... A veure, on vas, Diògenes, a entrar a la bessura? Explica'ns-la una mica. Diògenes era el filòsof conegut per viure amb molta... En realitat no és veritat, val? Perquè Diògenes era aquell que vivia a la plaça d'Atenes amb un barril, i era tan pobre perquè practicava la seva doctrina, que era la de viure amb el menys possible per allunyar-se de les corrupcions de l'ànima, no? I aleshores vivia en un barril i passava gana, i avui en dia que diuen, hòstia, la meditació, l'estoïcisme, no sé què, segurament està basat molt en coses de Diògenes, no? I malgrat això, avui en dia existeix el síndrome de Diògenes, que és la gent que acumula moltes coses a casa i que és completament el contrari, és molt curiós, no?, aquest efecte. Llavors, clar, quan algú li diu que té Diògenes és que té molta bessura acumulada a casa. Llavors, clar, perquè aquí l'acudit d'on vas, Diògenes, a entrar a la bessura en comptes de treure-la. Ens el quedem com a acudit, està bé. Moltes gràcies per l'esforç. L'altra pregunta important és: quina és la darrera obra de teatre que has vist que ens vulguis compartir? Cap ni una, o sigui, no recordo, no, probablement... No vas al teatre? Des del col·le no he anat al teatre. No, Per què? Perquè no t'atrau, perquè el format... Per què seria? És que això també és interessant, És una persona que connecta molt poc amb l'art, molt poc. Connecto molt amb la música i poca cosa més. No m'agrada el cine, no m'agrada l'escultura, no m'agrada l'arquitectura, no m'agrada la poesia, no m'agrada el teatre, no m'agrada l'òpera, no m'agrada la dansa. Molt bé. Ets un trencador, això típicament la gent, per quedar bé hauria de dir... No, però és veritat que les coses que m'agrada sí que hi vaig, el que deies abans del focus, però sí que és veritat que he fet molt focus en la música tota la meva vida, no? Perquè és... En el grup que toques? Toques, cantes, què fas? Toco i canto. Toques i cantes? Toco i canto. Guitarra? Ara estem en un període de transició, o sigui, és un grup de 3, guitarra, bateria, baix. Fins ara cantava el guitarra, ha marxat del grup, i aleshores estem en període de canviar, i aleshores ara jo estic veient si, perquè ell ha marxat, si jo agafaré la guitarra i cantaré, o agafaré el baix i cantaré. Continuarem el baix i cantaré, o sigui, estem en aquest període. Estàs entre guitarra i baix. Si escolteu els 2 àlbums que tenim a Spotify, no canto jo,
però bueno, aquí ho deixo. Bé, fem la falca comercial, ara que esmentes es pot fer no buscar i escoltar res. Exacte. És interessant aquesta frase, anem a escoltar res. Anem a escoltar res, i costa, i a nivell de... Sí, costa perquè a més molts algoritmes de cerca no permeten cercar coses com 3 lletres. Clar. O sigui, a nivell de SEO i tot això està molt mal pensat, no? Però bueno, ara, és molt més fàcil si busqueu pel nom dels àlbums, el primer sou tots uns fills de puta i el segon és les teves merdes, com pots veure és molt expletiu, explícits, i per tant és més fàcil buscar per això que pel nom del grup. Molt bé, jo crec que ens has motivat a buscar-ho ràpidament. A veure, haurem de comprovar si hi ha un pic de cerques després de la publicació del podcast. No vas al teatre, però és que t'he de fer la tercera pregunta obligatòriament. A Cubot, quan vam escriure l'obra de teatre, ens la van premiar al Teatre Sarrià i una de les conseqüències d'aquest premi és que ens l'estrenaran durant aquest any. Quan l'estrenem podrem comptar amb la teva... I tant. Sí, A més sé que el meu soci anirà, el Xavi, es va comprometre ahir, per tant... És veritat. I així podràs dir que has trencat la ratxa d'una persona que porta 30 anys sense anar al teatre. Home, doncs afegeixo un ítem més a les missions de Cubot, que serà recuperar gent que no va al teatre. I abans d'acomiadar-me de la persona entrevistada, vull compartir-vos un sentit agraïment cap a una empresa que ens dona suport des del primer dia, Ipsotech. Ipsotech és una empresa de consultoria informàtica de proximitat. Des de l'Empordà, ofereix una llarga experiència per comprendre els reptes d'empreses d'arreu del territori i desenvolupar-hi les solucions més innovadores. Moltes gràcies, Ipsotech! També a tots vosaltres, que us espero al proper episodi. Podeu donar-vos d'alta a la nostra llista de distribució a la web cubot.cat o fer-vos seguidors del nostre canal a Spotify. Moltíssimes gràcies, Àlex, per aquesta entrevista. Crec que ha estat molt interessant. Ha estat molt interessant i comptar amb tu i amb la teva simpatia, la teva capacitat comunicativa i espero que ens anem trobant en el futur arreu. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, m'ha passat molt bé.